Bona tarda. Benvingudes i benvinguts. Avui tenim un dia de commemoració especial. Ja ho anirem veient. I comencem, com sempre, amb el minut de silenci. Llibertat, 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 llibertat. Bon vespre. Lliure! Lliure! Fora! Cada dia ens manifestem aquí per exigir la llibertat de les preses i dels presos polítics i el retorn de tots els exiliats. No defallirem fins que ho aconseguim. Empresonada al centre penitenciari Barràs, la presidenta legítima del Parlament, la molt honorable Carme Forcadell. Empresonada al centre penitenciari Puig de les Basses, la consellera Dolors Bassa. Empresonats al centre penitenciari Lledoners, el vicepresident Oriol Junqueras, els consellers Josep Rull, conciutadà nostre, Jordi Turull, Joaquim Forn i Raül Romeva. Els nostres líders socials, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Exiliats a Bèlgica, Suïssa i Escòcia, el president de la Generalitat, el molt honorable Carles Puigdemont. Les conselleres i consellers, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Toni Comín i Lluís Puig, conciutadà nostre. Les diputades Anna Gabriel i Marta Rovira. I ens manifestem també per totes les persones que són víctimes d'aquest procés, represaliades per defensar els drets més bàsics i castigades per la manca de democràcia, dignitat i vergonya de l'estat espanyol. Per dur a terme aquesta causa general contra l'independentisme, el Regne d'Espanya no ha dubtat a inhabilitar el president de la Generalitat, el molt honorable Quim Torra, a jutjar caps de diferents departaments, Mossos d'Esquadra, professors i mestres, cantants, artistes,
periodistes, joves, membres del CDR, regidors, alcaldes, activistes, bombers. Fins gairebé 3.000 persones han estat agredides pels cops de porra, les falses denúncies, els encausaments, l'espoli, la presó injustificada i la deportació. La vulneració de drets que això significa interpel·la tots els demòcrates. L'autodeterminació és un dret democràtic que ens porta a desobeir les lleis injustes que ens oprimeixen com a poble. I continuarem la lluita fins a assolir la llibertat en forma de república catalana. Només acceptarem l'absolució de tots i el retorn dels exiliats. Us volem lliures i us volem a casa. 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 Vull ser lliure. Vull ser lliure. Vull ser lliure ara mateix. Ara mateix. I abans de ser un esclau, totes les reixes cauran, tornaran des de l'exili en llibertat. Democràcia, democràcia, democràcia i llibertat, no farem ni un pas enrere, que ressoni el nostre clam. Defensem la nostra terra, no passarà. Fem república, fem república, fem república, ara mateix, construïm un nou país, solidari i justificant. Man al poble, som al carrer, seguim lluitant. Man al poble, som al carrer, amb dignitat. Bona tarda. Avui tenim diverses coses molt importants, però a part del que farem després, volíem recordar una persona que ens va deixar el dijous, que és Jordi Fàbregas, que és un músic, un cantautor de cultura catalana popular. Volia llegir molt breument unes paraules que li ha dedicat avui el Vicenç Villatoro, també d'aquí a Terrassa, en el Jordi Fàbregas. Creu de Sant Jordi de l'any passat. Tots els pobles han creat la música que necessiten per acompanyar els sentiments individuals i col·lectius de les persones, per celebrar, per lamentar, per protestar, per ballar, per riure, per afirmar-se. La música popular no és una raresa etnogràfica que cal arxivar al calaix de les antiguitats embolicada en paper de cel·lofana. La música popular estarà viva i serveix per totes aquestes coses que les persones i els pobles necessiten. Hi ha gent, com el Jordi Fàbregas, que ha fet al llarg de la seva vida una feinada perquè la música catalana d'arrel popular es mantingui viva i útil, perquè ens fa falta, i per tant, que no ens quedi ni condemnada a l'oblit ni arxivada als prestatges dels museus. Feines com les del Pont d'Arcalís, que manté viva la tradició més abrupta del món de la muntanya, o la del Tradicionarius, per dir-ne alguna on va participar activament Jordi Fàbregas, han posat a la nostra disposició una tradició que ens serveix per tot allò que serveix la música popular, per acompanyar la vida. En el moment de la seva mort li hem d'agrair. Gràcies.
una regió d'Espanya. No volem ser un país ocupat. Volem la independència. Volem la llibertat. No ens rendirem, malgrat pels cops d'Espanya. No ens rendirem, serem independents. Lluitem i lluitarem, tots per la independència. Lluitem i lluitarem, república serem. Per això hem pensat avui cantar la Filomena, una cançó que ell coneixia i que havia cantat prou vegades, no amb la lletra que tenim de l'Esperança, però amb altres lletres que existeixen. I dir-vos que el Jordi, fins que el cor li va permetre, va participar també en els cants que es fan a la Vila de Gràcia. També. Ell anava amb la seva guitarra a col·laborar amb els cants de Gràcia. Ens anem a fer la corranda de la Filomena. Som aquí, despertant, amb tossuda persistència. Som aquí, per demà. Llibertat, independència, independència, independència. Som fills d'una pandèmia i hem quedat descarregats. Tots els independentistes no volem escoltar. Aixequem l'altra vegada, nostra veu de son i el vent, que no s'esquerda i la pàtria. Querem-nos el partit del temps. Som aquí, tots els desvans, amb tossuda persistència. Som aquí, tots els desvans, llibertat, independència, independència, independència. Tenim els jutges corruptes que volien esclafar nostra gent i nostra llengua, i tothom empresonar. Renovem la nostra lluita, els presos i els exiliats, i lluitem tots junts amb força. Exigim la llibertat. Som aquí, ens encetar, amb la persistència. Som aquí, tots a tapar, llibertat, independència, independència, independència. Bé, bon vespre. Avui és el 10è aniversari de la consulta municipal no vinculant sobre la independència que vam anomenar Terrassa Decideix. El més important del 23G no va ser aquell dia en particular, que per cert va ser el dia més fred de l'any i em puc donar fe, ni tampoc els resultats, ni la participació, ni les coses que es poden comptar amb xifres. El més important i revolucionari va ser aquesta pregunta, atrevir-nos a fer-nos aquesta pregunta. Està d'acord que Catalunya esdevingui un estat de dret independent, democràtic i social integrat a la Unió Europea? Aquesta pregunta va produir un impacte que va desvetllar el cap de molta gent. Ens va obligar a pronunciar paraules llargament autocensurades, com independència o dret d'autodeterminació, que en dèiem dret a decidir, perquè no fes tanta impressió. I vam haver de respondre moltes altres preguntes que ens van cohesionar. Com la faríem, la consulta? I quan? Quin dia? Quina data seria la millor? I qui? Qui tindria dret a vot? I per què l'havíem de fer? I per què no? Era molt emocionant, com un acte de superació col·lectiu. I les persones, entitats i formacions polítiques van haver de plantejar-se si donaven suport a la consulta o si havien de romandre equidistants. Us sona? És que hi ha molta gent que encara està encallada aquí, Allà
es va obrir l'etapa que ens va portar fins a l'1 d'octubre. Tots els elements que han caracteritzat aquests 10 darrers anys, allà ja hi eren. Arenys de Munt, que va ser la primera, 2 anys abans, Ciutadans demanant a l'advocacia de l'Estat que prohibís la consulta, els fatxes de la Falange manifestant-se pel carrer, els observadors internacionals, els partits que es van posicionar a favor, els altres que estaven en contra. Allà també es van començar a moure les plaques tectòniques sobre les que estaven plàcidament assentats els nostres partits polítics. I allà va començar l'erupció democràtica que va canviar el paisatge polític i va regenerar la terra. Erupció que encara no ha acabat. I vam aprendre una pila de coses. Vam aprendre la importància d'un vot i la ràbia que els fatxes els feia que votessin. Fins i tot ens van robar una urna. Aquells eren lladres artesanals que agafaven la urna i sortien corrent. No com els que tenim ara, que ens roben els nostres vots a l'engròs, el mandat sencer, i el règim els protegeix. Com el règim sempre protegeix a tots els lladres a l'engròs. No em direu que no en coneixeu uns quants. Molts, tots just, apreníem a fer servir el correu electrònic, perquè WhatsApp encara no s'havia inventat, es va inventar el 2015 i això era el 2011. I tot i així, vam arribar a mobilitzar més de 600 voluntaris per fer recollida de vot anticipat al carrer. I alguns allà vam descobrir que parlar entre iguals amb desconeguts al carrer ens agradava. També vam aprendre que molts col·lectius que pensàvem hostils no ho eren pas. Tot això després ho vam poder aprofitar per Terrassa ja per la independència. La nostra territorial de l'ANC va sortir d'allà. Allò va ser com un primer esglaó d'una escala que hem anat pujant i no hem arribat a dalt encara. Però cada esglaó ha estat útil i quan siguem dalt tindrem la immensa satisfacció de saber que tots nosaltres hem contribuït a arribar-hi. Persistim, doncs. Sí, avui vol dir que li haureu d'explicar... No és que no ho sé. Ah, sí, posa'n una data. Tot enganxa, això. Tot enganxa. Sí, home, que sí. Vale. Que vagi bé! Escolta, la propaganda... El que falta és l'altre... I aquí tenen els vots, val? Aquí ja estan instal·lant el wifi i totes les històries. Això... Consulta popular, Terrassa decideix. També hi ha persones que diguem, no són extremistes amb l'extrem de no veure-ho clar i diuen, miri, jo si puc votar que no, sí que voto. Doncs voten que no, vull dir que evidentment tant és benvingut. Fins i tot hi ha hagut alguna persona que diu, jo és que ni sí ni no, doncs miri, té el vot en blanc. Doncs bueno, si puc votar el vot en blanc, vull dir que la gent sembla que entén que la participació és important. Evidentment hi ha tota sèrie de persones que fins i tot a mi personalment em va dir una persona aquí a Terrassa, que jo sé que és de Terrassa perquè la tinc vista, que em va dir, per mi tots aquests independentistes ja se'n poden anar. I dic, doncs em sembla que ho té fumut perquè esclar, no pensem marxar, no? Vale. Però jo a casa... Em diu que... Ara estava sentint a Catalunya Music Ràdio declaració de gent i els treballadors. En Xavi corre per aquí.
donar una a cada... A cada col·legi. Ja posa casal, tal, número 1. Prepararé, però ja els hi faré arribar jo. Això ho guarda... M'he agafat un altre. Però així tot arreu ja com si digués... Molt bé. Adéu. Val, havíem dit el... D'aigua n'hi tocaria una, però no s'hi posarem dues. Encara que només tinguin una urna, els hi posarem dues fulletes. Se li haurà de dir que això és per vendre. Sí, ja. No, sí que farem alguna cosa. Que vagi bé. Bona nit. Ens van avisar, no?, quan ho farien. Aleix! I el número de la gent. Aquí es tracta de què? 72, lletra doble V. Urnes, i tenim les paperetes del sí, del no i el vot en blanc. Per poder posar els vots i els vots en blanc, i els sobres grans. Sí. Però si quan les voleu vendre, les haurem de regalar. Si hi ha gent, sí. I a més que sigui algú que realment... No sé quin va dir, ahir vaig parlar amb algú que deia... Estava allà, que no teníem temps. Estava allà, jo. I ja heu mirat això? Que... Vols que retallem això? És aquesta? Sí, està aquí. Model català total. No, és que no el Xavi ho deixa. No hi és. La jornada d'avui, en principi, la preveiem amb molta il·lusió. Molta il·lusió perquè ahir vam tenir una prejornada, per dir-ho d'aquesta manera, fantàstica. Gent aglomerant-se a les taules i vam tenir que anar a correcuita a doblar meses o obrir altres urnes perquè la gent amb el fred es cansava d'esperar i marxava, i per evitar això vam obrir, doncs vam duplicar urnes i tal, no? Això ens ha donat una sensació de que avui serà un dia plenament que la gent s'acabarà d'abocar, no? I d'aquests vots que hem aconseguit fins al dia d'ahir, pràcticament haurem de sumar-hi el gran percentatge que faltarà per arribar a lo que nosaltres hem calculat que té que ser l'ideal per nosaltres, no? I arribarem, esperem que hi arribarem plenament. Ara ens estan muntant 3 carpes, i jo crec que ja d'aquí una hora i mitja ja estaran aquí, i jo m'he quedat aquí de guàrdia per si sorgeix algun problema amb les primeres hores dels diferents col·legis que tenim repartits arreu de Terrassa, no? Bé, està posat aquí doncs, per referència de totes les persones que passaran amunt i avall, perquè representa que ens hi estarem fixant tot el temps, o com a mínim serà una de les dades més importants a tenir en compte quan es tanqui la jornada, no? A dintre l'urna hi ha la papereta de no, perquè la gent que entri aquí a votar hem tret aquells cartrons i es veu tota la panera. Que havíem canviat el col·legi. Bé, la Junta Electoral, bàsicament, la funció més important que té és assegurar que les coses en el transcurs de tota la consulta es facin d'una manera ordenada i ben feta en tots els sentits, inclús en aquelles petites coses que de vegades a algú se li poden escapar. I que vam creure en el moment de constituir-se que podíem tenir un consens molt ampli de ciutadans de diferents maneres de pensar de la ciutat de Terrassa. Jo el que puc dir és que la jornada va ser festiva, va ser alegre, els equips que es van anar rellevant doncs veies il·lusió i ganes de pencar i ajudar, no? Jo m'ho vaig passar molt bé, tot i que vam acabar cansadets i aviam avui com va tot. Vam acabar sobre les 5 de la tarda, des de les 8 del matí a les 5 de la tarda allà
Però molt bé, una festa, va ser realment una festa molt bonica. Molt bé. Gràcies. Jo només puc dir això, és que estem molt satisfets, estem molt contents tots, els participants, els votants, els responsables, els coordinadors, els caps, tothom està satisfet de la tasca que s'ha fet i de la il·lusió que s'ha fet i de l'esforç i fins i tot de l'èxit, perquè ha sortit tot molt bé. Només s'ha d'entrar en aquesta sala i veure lo ben organitzat que està, tothom fa la seva tasca. Jo he voltat aquest dematí uns quants col·legis, tothom allà, alguns passant fred, alguns no. Escolta, és fantàstic. Ara nosaltres el que veiem és que surt a primera plana de diaris, surt a les planes interiors dels diaris d'abast nacional, per tant nosaltres estem molt satisfets del ressò i pensem que com que el resultat serà bo, que encara tindrà més ressò i això el que farà és revifar aquest moviment que abans de la traca final que serà la del 10 d'abril de Barcelona. Molt bé. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I bé, doncs estem aquí a Terrassa, fa un fred descomunal, però creiem en la democràcia en el país i per tant doncs som aquí per fer realitat aquest petit somni que tenim tots, que és que es pugui preguntar sense cap mena de problema i lliurement l'opinió de la gent, què vol, que siguem de grans. Doncs bé, de moment molt bé, està la cosa funcionant força bé. Sí, és cert que fa força fred, però bé, la gent va responent. Tenim la sort d'estar al costat d'aquest club esportiu que va entrant i sortint molta gent i crec que l'avaluació pot ser positiva fins ara. Hola, soc Trilla de Premsa d'Esquerra. És de tot el que veniu? És el dia que hi ha més tard. Sí, em va donar una mica de feina, però... I aquí hi ha dues... És molt important. Avui Terrassa és una ciutat més forta, és una ciutat més cohesionada. La gent que vol que Catalunya disposi d'instruments per sortir de la crisi de cara al futur, li interessa que avui participi la gent i que les consultes per la independència vagin endavant. Cap de la Junta d'Elecció. Per l'èxit de la... Al voltant d'aquests nous conceptes apareix aquell retornello ja uopitzant, que ens ve ja, per entendre'ns, des dels anys 80, que això de l'Espanya de les autonomies, ells i del cafè per a tots, de veritat, de veritat, no s'ho acaben de treure. Bueno, nosaltres ara seguirem passejant. Però hem fet més els del nord. Què aneu, a peu? No, Terrassa és una ciutat molt gran, Terrassa és una gran ciutat i per tant el que passa a Terrassa i que estigui passant amb aquest ambient de festa, amb aquest ambient d'alegria, amb tanta gent al carrer, és una bona continuació del que ha passat en molts altres municipis i jo diria és un bon exemple i un bon auguri pel que passarà a Barcelona aviat. Per tant, moltíssimes gràcies, Terrassa. Bé, el vot anticipat ha estat ampli i a més molt ben treballat i avui és un dia de festa com passa a totes les consultes i a tots els municipis on han fet la consulta. Per tant, l'avaluació és positiva, optimista i, com sempre, diria que el resultat és el menys important d'aquesta jornada. Moralment... Si surt alguna cosa de transparència. A la mesa aquesta... Estaven totes obertes. Sapigueu que Òmnium... Això ha sigut... Però és que a més amb una perfecció 10, perquè sabeu compilar un castell, si falla un sol, cau tot. No pot fallar res. La jornada està anant molt bé, tot és molt tranquil, la gent molt agradable, l'ambient molt cordial i esperem que aquesta festa de la democràcia tingui sentit. 90, 73. Escolta'm, que heu enviat les dades? Envieu-nos les dades
Hola, escolta'm, que hi ha un col·legi que té problemes de connexió. 3 blanc. Molt bé. Guanya el sí. Espera, que trec el cotxe. Allò, 20 han passat pel davant, potser 30 han passat pel davant en tot el matí. Aviam si em tornen les boletes o no. Però ara mateix, dins la xarxa, que sabem segur, perquè hi ha vots que s'han d'anul·lar, són aquests 9.683, el 6%, el 6,7%, però encara amb vot anticipat que no hem entrat a la xarxa. Ens acaba de donar l'organització, sumant el vot anticipat, el de les persones que aquest matí han anat a votar, estaríem, diuen, al voltant del 11% de participació. Ens donaven algunes dades de referència, són unes dades que superarien a les de la cocapital del Vallès Occidental, de Sabadell. Bé, en un moment donat han arribat 6 o 7 nois, han agafat l'urna i han arrencat a córrer. Res, serà l'anècdota del dia. En principi eren 100 vots que teníem comptabilitzats en aquesta urna. Però bé, en tenim una altra i la podem acabar d'omplir. Benvinguts a la web especial del 30M. Bàsicament estem molt contents d'estar aquí i veure com s'està duent a terme, tenint en compte que ara ja està a la cantonada, el 10 d'abril és la consulta de Barcelona, de la capital dels Països Catalans, i per tant amb molta il·lusió i felicitant els companys de Terrassa Decideix per la feina feta. La colla de gent que vam iniciar fa 13 mesos aquesta moguda, podem estar molt contents i molt orgullosos de la feina feta. Aquell nucli de 10 o 12 persones o 15 s'ha transformat en un moviment, més de 650 voluntaris, i hem organitzat una consulta a Terrassa, jo crec que modèlica, per la dedicació de les persones i amb pocs recursos econòmics, comptant només amb la bona voluntat i la dedicació de la gent. I sobretot de normalització sobre la nostra futura independència. A casa nostra, al nostre país, emergeix un sentiment seriós, democràtic, obert, participatiu, dialogant, com som els catalans. Això suposa 20.168 persones que han vingut a votar a les urnes de Terrassa Decideix des del 6 de desembre fins avui. Pensem que... No volem marxar! No volem marxar! És un gestor que et permet borrar, et permet agafar permís. Hi ha el seu cens de votants. 8.135, un 90,45%. Vull enviar una salutació molt cordial a tots els amics de Terrassa Decideix. Vosaltres, juntament amb la resta de pobles que van decidir, vau ser l'esperó, l'inici de tot el que va venir. I us demano que seguim empenyent fins a aconseguir la república que tots desitgem. Moltíssimes gràcies, endavant i visca la República Catalana. Disposats a tornar-ho a fer tot. Anem a fer una volta en petit.
No. Sí. Ara. No se m'ha acudit mirar. Deia que veig moltes cares conegudes, moltes des de fa 10 anys, que ens hem anat veient i que ens hem conegut. Bé, Terrassa Decideix va significar l'inici d'un cicle. Molts de nosaltres ara ens coneixem i llavors ens vam reconèixer durant aquest any, l'any anterior que vam estar treballant, que va ser tan intens. I aquí estem encara. Ho vam fer tots, junts, transversals, i va ser un èxit, amb més de 20.000 vots. Després va venir el 9-N, que també va ser un èxit, amb 40.000 vots, i l'1 d'octubre amb 60.000 vots. I seguim aquí, perquè som tossuts. Som tossuts amb la llibertat, com ho eren l'Àngel Casanovas, el Joan Crispí i tants d'altres que ens han deixat en aquests 10 anys, els quals els hi devem un reconeixement. I per ells, els d'abans i els que vindran, seguirem tossudament alçats. Passarà la pandèmia i tornarem a sortir. Tornarem als carrers, perquè els carrers seran sempre nostres. Sempre nostres. Nois, hem d'anar a la una! Visca Catalunya! Lliure! Lliure! Fora! Deia que els carrers seran sempre nostres perquè volem ser lliures, perquè som tossuts i perquè som catalans. Gràcies per aquests 10 anys al peu del canó. Ho tornarem a fer. Visca Catalunya! Lliure! Bueno, a mi m'han demanat que parli, suposo, com una de les persones joves que aquella jornada podríem dir que en vam formar part. A mi, la Mariona Vigués sempre em recorda, diu, tu hi eres, però no vas votar, tu? Dic, no vaig votar perquè no podia. Recordem que era el primer cop que vam poder votar els menors de 18 anys, que a partir dels 16 anys ja es podia votar, però jo encara no tenia 16 anys i, bueno, moltes reunions, moltes angustiades, moltes parades, molt enredar els meus pares perquè ja que jo no podia col·laborar d'alguna manera, doncs sí que intentar que ells podien. I ara mirant el vídeo recordava, ostres, comentàvem, no? Moltes persones que per desgràcia ja no hi són. En el vídeo he trobat algun dels, podríem dir, dels pares polítics meus que jo n'he après molt a base de moltes reunions, moltes xapes, quan més gran, moltes cerveses en el bar, aprenent i escoltant, que és com més s'aprèn, i també alguns dels referents polítics, no? com la Muriel, no? Sempre un referent que trobem molt a faltar, les seves maneres de fer política. Doncs allò va ser, diguem, la meva primera gran mostra de concepció política personal, però també col·lectiva com a ciutat, no? La primera vegada més de 18.000 persones a la ciutat mostraven, diguem, que eren obertament independentistes, que era una cosa que quan fèiem concentracions o tal mai superàvem el miler de persones a favor de la independència i, ostres, que d'un dia per un altre te n'adonis que hi ha 18.000 persones com tu, sobretot per mi que era jove, no? Veure que no estàs tu sol, que no ets una mica friqui sí que ho era, perquè amb 15 anys això ja ho sabem, però no, saber que no estaves sol, això és una cosa que ens va ajudar i veiem que pocs anys després vam fer un referèndum. Aquest cop no era una consulta, era un referèndum. Van anar a votar més de 3 persones
multiplicat per 3 del que havíem anat a votar, i això jo crec que n'hem d'estar molt orgullosos i hem d'agafar forces per quan puguem tornar a fer un embat amb l'Estat, per si podem multiplicar-ho per 4 o per 5, doncs millor, no? Per tant, recordar el Terrassa Decideix amb molta força, i moltes gràcies sobretot a aquelles persones que ens han precedit, i animar tothom amb que no deixi de lluitar i que seguim treballant tots junts per la independència. Gràcies. Independència ja! Independència ja! Independència ja! Bon vespre a tothom. En primer lloc, gràcies aquí als Cants de la Llibertat per permetre'ns, les 4 persones que parlem ara en nom de Terrassa Decideix, ens permetre'ns ser aquí avui. Gràcies també a tots vosaltres, que hi sou sempre, cada dia. Sou sempre cada dia, i que avui recordem aquests 10 anys del Terrassa Decideix. Gràcies a les persones que acaben de parlar, el Pepi, el Jaume, el Xavi. Vull comentar-vos simplement una mica de què és, què va ser, com es va fer això del Terrassa Decideix. Persones a títol individual, entitats, institucions culturals, socials, veïnals, polítiques, es van posar d'acord per constituir de manera absolutament voluntària la plataforma Terrassa Decideix, que va poder permetre portar a terme aquesta consulta que es va fer l'any 2011, entre el 10 i l'11, aquí sobre la independència de Terrassa. Vàrem ser la ciutat més gran de Catalunya abans de Barcelona, ha sortit en el vídeo ara fa un moment. Ho deia la Muriel, ho deia la Teresa Arqués, es deia? Bé, des d'Òmnium Catalunya sempre es va donar tot el suport, i aquí també ha sortit la Muriel, la molt estimada Muriel. Ens van donar suport, el paraigües per poder demanar permisos, per ocupar el carrer, amb taules de la votació anticipada, per organitzar actes, com el Cine Catalunya, que va ser un èxit brutal. Des d'Òmnium es va parlar, tant el Xavi com jo mateix, perquè el representant d'Òmnium en aquesta plataforma era el Xavi, es va parlar amb molta gent, amb moltes entitats, institucions, associacions, i amb tots els partits polítics presents en aquest consistori. En aquell moment, PP, Convergència, Unió, Esquerra, PSC i Iniciativa. Se'ls hi va explicar a tots. Alguns van voler participar i van participar, alguns hi van oposar totalment i alguns, les persones a títol personal, sí que van col·laborar, però no el partit com a tal. El 23 de gener ja havíem passat, del 2011, havíem passat més de 30 anys de la transició, i aquesta plataforma plural, diversa, transversal, àmplia, va poder permetre treballar conjuntament en equip una munió de persones que potser feia anys que no ho feien. Això de treballar plegats. Fer el Terrassa Decideix ha estat el camí que ens va permetre després fer el 9-N i l'1 d'octubre, com s'ha dit ja. Aquests dies diferents persones han parlat, i ho heu vist a les xarxes socials i també ho heu vist aquí en el vídeo. Reflexions d'aquestes persones han explicat com va ser la seva participació, com va ser la seva col·laboració en aquells moments. Entre elles, permeteu-me citar especialment el benvolgut i estimat conseller Rull. Terrassa Decideix va ser un gran èxit. Més de 20.000 terrassencs i terrassenques van participar en la consulta, en una Terrassa que llavors tenia de l'ordre dels 200.000 habitants. Per això ha sortit també aquí en el gràfic una participació d'un 11%. Un cop acabada la consulta, els integrants de la plataforma Terrassa Decideix vàrem acordar eliminar-la, tancar-la, perquè ningú en un futur se'n pogués aprofitar. I del Terrassa Decideix, ja ho ha dit la Pepi també, va néixer per un costat Terrassa per la Independència, que és ANC, i per l'altre la Comissió 4 de setembre, que organitza cada any, des d'aquell any, la Marxa de les Torxes, en record dels fets que van passar aquí a Terrassa els dies 3, 4 i 5 de setembre de 1713. Vull recordar, per acabar, algunes de les persones, segurament potser me'n deixo algunes, però el que a mi, personalment, treballar junts em van marcar, que van treballar per poder portar a terme aquest Terrassa Decideix i que avui ja no hi són. Començant per l'Àngel Casanovas, que l'heu vist, el Joan Crispi també,
Domènec Ordeig, Joaquim Badia, Miquel Noguera, Jordi Navarro, etc. Per tots ells que ja no hi són i per tots els que no defallim, hem de continuar treballant per aconseguir la llibertat de Catalunya. Visca Catalunya! Lliure! El poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que revela i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Lluitaràs al meu costat, serem més forts si estem units. Més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau. Somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que revela i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Si unim les nostres forces l'enemic no passarà. Els embrut i els seus abusos no ens podran mai fer callar. Entre tots trenquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que revela i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que revela i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que revela i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Quan surti el sol. Lliure! Lliure! Els que encara no érem de Terrassa en aquells fa 10 anys, o els que encara no coneixíem a tota aquesta gent que hi va deixar la pell, la veritat és que el que ve al cor és dir gràcies. Gràcies i gràcies. I amb unió és com es tira endavant, i sense defallir és com es tira endavant. Gràcies a tots també per ser avui aquí i per continuar endavant. Som-hi! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals defensors de la terra. Bon